Bé, bon dia de nou, ara són les 11 i 5 minuts del matí. Seguim aquí en directe, la primera columna de Canal 21 Ebre. Avui és divendres, parlant amb Manel Macià. Bon dia. Bon dia. Has estat a Lleida, no? Tres dies. Amb els companys de Celet, sí. a la Fira Municipalia de Lleida. Sí, la veritat, una fira... És quasi un aparador per a tots els ajuntaments, no? Perquè feien quasi la carta als Reis, no? de les noves inversions. La veritat que està molt bé, amb tot tipus de serveis per a les institucions, que està molt bé. No? La veritat que és una fira que no havia anat mai i està molt bé, perquè veus tots els sectors, no? Des dels més tradicionals als més innovadors. Hi havia coses xules. I les tendències, no? En el món local. Les tendències, sí, no? I com les millores en les maquinàries i tot això, no? de com funcionen. Sí, vam estar amb l'empresa de Celet i amb el barret de Celet, quasi. Molt bé. I bé, va anar prou bé. Tres dies una mica... Molt bé, tot i així has estat una mica connectat a l'actualitat. Sempre s'ha d'estar. Ahir vam tindre el president de la Generalitat al Senat. Pere Aragonès va anar a parlar al Senat per defensar l'amnistia i també el dret a decidir. Un discurs curt. Curtet. Curtet. Un discurs que després, com que va marxar, va permetre que els altres li tiressin encara que va marxar. Entres, per tant, com que va ser curt, doncs t'esperes a que acabi tothom i entres ja no et poden dir res. Jo crec que en aquest aspecte sí que es va fallar. No? Va ser un xou organitzat bàsicament pel PP per a poder treure pit, com que allí té majoria absoluta i allí pot fer el que vulgui. Va fer aquest tipus d'espectacle lamentable per tirar-li en cara, no? i per fer força al president Aragonès, que tot això de l'amnistia no hi estan d'acord, no? Al final era per a dir-li això, bàsicament, no? Però bueno, va faltar els presidents autonòmics del PSOE? Clar, no estaven els presidents autonòmics del PSOE, que podrien haver fet una mica el contrapunt, per tant, és allò que es diu una merienda de negros, que ningú se m'enfade, però va ser una merienda de negros a favor del PP, no? Va guanyar per golejada, clar que va guanyar per golejada, perquè els altres no hi estaven, no? I haguéssim pogut posar el contrapunt i defensar el seu govern, que és el que tenen que fer, no? com a presidents autonòmics haurien d'haver defensat el PP, però clar, el PP allí domina i demana certes coses que escoltes que dius, aquesta gent no té memòria, no? Perquè amnisties d'altres tipus ells també n'han fet, no? Com l'amnistia fiscal, vull dir, que també va ser, no? Per regularitzar delictes, diguem, no? Sí, se van condonar delictes. D'alguna manera, no? Fiscals, sí, sí. I fins i tot, crec que la notícia és del 23 d'octubre, ho llegia, que demanaven que a Europa no es podien fer indults ni amnistia de cap manera. El PP europeu ha demanat a la Unió Europea que prohibisca els indults i les amnisties. Vull dir que no tenim memòria o què passa, no? Aquesta gent... fan un tipus de política, no? Ja saps que a mi aquest tipus de política no m'agrada, no? De dir una cosa un dia, després dir la contrària i faig el que vull, no? O sigui, al final faig el que vull. Ells també han fet aquestes coses per tal de regularitzar una situació que era incòmoda, com podia ser la regularització fiscal i l'amnistia fiscal, i ara tenim una altra situació que és derivada també dels governs de Rajoy, no? Dels governs de Rajoy van propiciar que hi hagués un augment de l'independentisme, que es fessin les consultes, que vingués el 9N, que vingués l'1 d'octubre, i per tant, arrel d'això hi ha uns judicis i unes condemnes contra gent que, moltes vegades no s'entén. Les condemnes ni els judicis. I, per tant, s'està fent aquesta amnistia per a regularitzar tot això, aquesta fallada democràtica o judicial que hi ha hagut. No baixen del burro, no? No, en aquest aspecte... Es costa molt baixar del burro. Ells continuen igual, tot i que fan el que volen, com es pot veure amb la notícia
d'ahir, del Crònica Global. Veus més encarrilada el tema de la investidura de Sánchez? No, pel que veig no, eh? Ho veus encallat? Ho veig encallat. Veig que, clar, potser internament el Sánchez li està fent mal, no?, tot aquest soroll, tot aquest... Ahir, una altra vegada, espectacle sobre això, i potser internament està veient que tampoc té molts de suports, no?, per poder tirar-ho endavant, només el govern. També Podemos l'està apretant en altres temes, com els impostos. En altres fronts, no? Sí, els impostos als bancs i un altre impost, que ara no recordo, però sí que eren dos tipus d'impostos, i als rics, no?, i a la riquesa. Clar, té aquests fronts oberts que si no té el suport dels dos no pot ser president. I el de l'amnistia jo crec que se li està dirant coll amunt, no? Se li està ben costa amunt. Sí, aquesta setmana sortia l'última enquesta del CIS, que dona un empat tècnic entre PP i PSOE, però amb el PSOE una mica per damunt del Partit Popular, i és una enquesta que ja s'ha fet en plena negociació per l'amnistia i per l'investidura. Sí, bueno, ja saps que això depèn com se fa la mostra, a vegades, com arriba... Bueno, també... O sigui, al final els blocs estan movent-se més o menys igual, perquè crec que baixava Vox, però pujava Podemos, pujava una mica el PSOE, però també pujava una miqueta el PP i es compensava tot, no? O sigui, al final estem en dos blocs grans, molt marcats, que poden anar pujant i baixant una mica. Jo crec que estem en una situació, però, que ja s'han trobat a tres països a Europa i que anem cap a això, o sigui, no a dos partits, sinó a dos blocs. I aquests dos blocs, al final, s'aniran alternant com governaran, i potser amb l'ajuda dels independentistes o els nacionalistes. Mentrestant, el rellotge va corrent, no hem d'oblidar que el rellotge va inexorable. Tot i això, encara no hem marcat data, que jo sàpiga. No hem marcat data d'investidura. Corre el... No, encara no. La presidenta està... Li deien, la criticaven l'altre dia perquè no havia marcat data d'investidura i, bueno, ja l'estan apretant perquè la posa dia i hora, Sí, sí, sí. Molt bé. Anem a temes més locals. A nivell de Terres de l'Ebre estem parlant molt aquests dies de pujades d'impostos. Tortosa va aprovar ahir les noves ordenances. I ja les va aprovar ahir. Amb el suport de la CUP en un ple extraordinari. L'Ajuntament d'Amposta... Dilluns, a les 8:30, fa el ple d'ordenances a Amposta. També ha anunciat una pujada d'impostos considerable. Ahir teníem l'alcaldessa de l'Ametlla de Mar, Eva de l'Amo, de Junts, i també deia que no tenia més remei que pujar impostos, que a ningú li agrada pujar impostos i que no és per voluntat política que es pugen, sinó per necessitat. I ahir la Ràpita, en una assemblea ciutadana, va anunciar una pujada important del 40% de l'IBI. Tenien un punt baix, tenien un 0,85, si mal no recordo, i ara pujant aquest 40% d'aquest import. Bueno, són pujades importants i estem veient que és a tot el territori. I ara el que sí que volia, no?, és que estem en un moment, en una situació difícil per al ciutadà. I jo crec que això n'ha de ser conscient, els governs municipals. Estem en un moment que la gent se treu de fer coses, no?, per a poder pagar factures de la llum, del gas, de la compra, i ho fem perquè, clar, no podem fer altres coses perquè al final hi ha uns diners... Tot ha pujat, Tot ha pujat, moltíssim. Jo crec que la cistella de compra ha pujat un 30%, la llum està en quasi un 200% moltes vegades, molts mesos, telefonia mòbil, tot t'ha pegat una pujada important. Els sous, està clar que no han pujat en aquesta mesura, i per tant tu has de reduir despesa. Han de fer també els ajuntaments això, reduir la despesa? Jo crec que no s'ho han plantejat prou. Més que pujar impostos? Sí, podien haver augmentat impostos en menor mesura, estàs veient pujar des del 40%, i rebaixar la despesa. Rebaixar la despesa pots obrir molts de flancs a lo que és un ajuntament. Hi ha molts de projectes que potser ara no són del tot necessaris, que els pots encara el segon o el tercer any de mandat, perquè
El que no pot ser és ara fer-ho de tot, saps? Potser ho vols fer de tot perquè no se'n recordi la gent d'aquí 4 anys quan tingui que tornar a votar, però no podem fer-ho de tot ara. Perquè ara estàs apretant a la gent en un moment que la veritat que és, econòmicament és difícil per a la gent. I entes, jo volia recordar que tant poden pujar impostos com rebaixar despesa, perquè un va amb l'altre o pot anar amb l'altre. I fins i tot fer un terme mig, no?, d'aquesta pujada d'impostos important. Cas d'Amposta que més coneixo, clar, si tu a més puges impostos però si vols fer inversió vols fer crèdit, estàs pagant un munt d'interessos perquè també estan pujant els tipus d'interès. I això repercuteix. I si has fet durant anys inversions en base a crèdit, clar, ara estàs pagant un munt d'interessos que crec que l'any que ve seran 800.000 euros d'interessos. Tenen calculat aproximadament 800.000 euros d'interessos. És moltíssim de diner respecte al pressupost municipal. Per tant, s'ha de fer poca inversió, i és així. S'ha de fer el mínim necessari i les reparacions que tinguis, perquè tindràs reparacions, i això està clar, i què fer, però jo crec que aquest any i l'any que ve s'ha de plantejar un horitzó de poca inversió, pagar els serveis, tampoc fer despidos massius, però tampoc ho podem fer, i intentar minimitzar la despesa i no augmentar tant els impostos, però ja les ordenances s'estan aprovant, per tant, s'aplicaran estos d'allò, jo ja puc dir que vulgui que... Però jo crec que ha sigut un replanteig en plan, és que ara ja no tenim diners per a fer això. És que, potser has de replantejar-te com és la legislatura, perquè la situació és la que és. Tens l'Ajuntament endeutat, no pots fer massa cosa. Tens l'Ajuntament sanejat, però vols augmentar impostos perquè vols fer tantes inversions. Jo crec que al final s'ho hem de mirar bé respecte a com està el ciutadà. Jo t'hi dic, Amposta... Potser estaria bé explicar-ho als ciutadans, explicar-ho, la realitat dels ciutadans, tractar els ciutadans com a persones madures que som, i després consultar-nos. Escolteu, què voleu? Voleu continuar tenint els mateixos serveis i que féssim inversions? Llavors hem de pujar impostos. Voleu una política més austera? Plantejar una consulta realment per coses importants. Això podria ser perfectament... I més o menys va ser plantejat per mi a Adam, en plan, fem un PAM, aprovem l'ordre d'execució. Al final estàs dient, i si no cal, no cal que puges tants impostos. És que estem aquí, és que estem en aquesta situació. Jo crec que aquest tipus de consultes obren a la gent a saber més del que és l'Ajuntament, no? Jo que invito sempre a la gent a participar dins de l'Ajuntament, que almenys una vegada en la seva vida entrin en política municipal i puguin participar i conèixer el seu Ajuntament, perquè és la institució més propera, i llavors ja entendríem més coses, no es queixarien només perquè sí, sinó tenint la realitat al davant i sabent què es pot fer i què no es pot fer. I llavors jo crec que això seria la millor forma d'encetar un nou mandat, fer una planificació, dir, ei, com ho fem això? En quin ordre ho fem? Això m'ho suposarà arribar fins aquí, m'ho suposarà pujar impostos tant, ja està. Ja està. Jo crec que ho podies tindre. És molt bona idea. Amposta, continuem pendents de la data d'arribada del vaixell elèctric. Aquesta setmana s'havia anunciat una data, però a última hora se va desconvocar. Doncs és que és un despropòsit el del vaixell, ja saps, és que ha anat que si arriba tal data, és que ja saps que comunicativament no ha anat bé. Jo crec que li pot estar fent mal d'alguna manera, ja és una mica cachondeo de la situació, de quan arriba, quan no arriba. És que el vaixell portem un any i mig o dos quasi ja. Al final quan arriba ja no serà notícia. No,
perquè quantes vegades ho he anunciat. És com allò de que ve el, que ve que ve, el llop, que ve no? El llop, que ve el llop. La veritat, que ha sortit malament això, en aquest aspecte. Vull dir que o sigui, havia de ser una proposta estrella, havia de ser un referent, i segurament quan arribi ja tothom s'oblidarà d'aquesta demora, no? I ja estirem contents de que ha arribat i tot molt bé i funcionarà molt bé, esperem. Però, bueno, és un despropòsit, és un despropòsit. Esperem que arribi, que pugui arribar bé i que funcione correctament i que sigui un encert. Més coses. Ahir va ser el Dia Mundial del Càncer de Mama. Sí. Abans hem vist un parell de reportatges. Per important. Cert, una de les protagonistes era una dona d'Amposta, sí. Montse. Montse. La veritat que tota la investigació que s'està fent és poca. Animem aquí a la gent a seguir els projectes com el projecte Emma. Uh-huh. Jo crec que s'ha de seguir investigant per a poder fer que aquesta malaltia, doncs, bueno, tota la malaltia del càncer, sigui una malaltia crònica. Jo crec que seria l'èxit, no? que ningú es morís per càncer, sinó que fos com una malaltia crònica que la vas en medicines, la vas pal·liant i, uh-huh, i no augmenta. Jo crec que aquest ha de ser l'objectiu final, no? Uh-huh. Convertir-la en crònica, uh-huh, per salvar vides i per millorar la qualitat de vida de les persones, uh-huh, que estan en aquesta situació. Molt bé. Me poses aquí que estàs preocupat perquè a Twitch hi ha personatges, sí, que comparen la depressió amb la salut mental. Sí, la veritat que hi ha coses que escolten els nostres nens que a vegades preocupen, no? Pot ser el reggaeton, que també, o l'última cançó de Bad Bunny, que crec que és bastant xunga, però clar, estan sortint personatges per tot les xarxes socials, aquestes de streaming, que estan 4 o 5 hores parlant, i que quan s'avorrixen doncs diuen tonteries com la que va dir ahir aquest senyor, dient que quan li ve algun depressió li diu que és un retrasat. I antes, les malalties mentals també són importants. En aquesta època, dels 14 als 18 anys, és una època difícil a nivell de depressions i ja sabem l'augment que hi ha hagut en suïcidis de nens d'aquestes edats després de la pandèmia. I jo crec que personatges així se'ls hauria de tancar el compte directament per dir aquestes aberracions, perquè al final fan un flac favor als nostres nens. Ahir Twitch estrenava una versió de l'1-2-3, no? Ahir Twitch, 1-2-3. Perquè ho sàpiga la gent, és una plataforma de streaming, és una xarxa social més, el que passa que per allí es pot emetre tipus una televisió. I ahir va reestrenar 1-2-3 en The Griff amb personatges com la Mayra Gómez, que com l'ha sortit, bueno, és qui ho organitza, és el fill del... De Chicho, no? De Chicho... Chicho Serrador? Sí, Chicho Ibáñez Serrador. Ibáñez Serrador. I amb, bueno, tot, amb la cançoneta, amb la campana, amb la Ruperta, amb tot. Jo crec que estirem a temps aquest fenomen, no? De veure si funcionen aquelles vieges glòries de la televisió a formats com este. En audiències no va funcionar massa bé. Jo no ho vaig mirar, per exemple. No, vaig veure que ho feien, però no ho vaig... Sí, en audiències no funcionava massa bé, que van ser 75.000 visualitzadors de mitja. Quan? 75.000 respecte a 11 milions que ell té com a usuaris potencials. És molt poc. La veritat que no va funcionar molt bé. Ja l'últim intent de fer tornar l'1-2-3 a la televisió ja no, tampoc va funcionar. Ja, que és, però potser ara és un fenomen que ara tindrem. És un format que no, jo crec que ja està passat de moda. No? Sí. Encara que els concursos sempre funcionen, sempre no? Funcionen i ara estan funcionant molt bé al pre-prime time, no? abans de les notícies, aquella franja està molt copada per concursos. Concurs més tradicional
i que la gent mirava amb la família unida davant de la televisió, jo crec que aquesta és la diferència, no? Que ara ja no es miren els concursos de la mateixa manera. Sí, clar. Ja no es mira la televisió de la mateixa manera. Ja no es mira la televisió de la mateixa manera. Ara, almenys, jo crec que la nostra franja d'edat cap a baix es nota més, no? Doncs anem a una aplicació, sigui Netflix, sigui HBO, ens l'obrim, mirem el que hi hagués, seguim una sèrie, ens la mirem tota i les notícies doncs, les mirem, les consumim per internet i després si ens interessa alguna cosa anem als telediaris i als periòdics, no? Sí, veig que estem mirant la mateixa sèrie. Ah, estem mirant la mateixa sèrie i ens està agradant, no? I ens està agradant La caiguda de la casa Usher, sí. A Netflix, de Mike Flanagan, el gran Mike Flanagan. Este senyor... Basat en relats d'Edgar Allan Poe. Sí, aquest senyor se li hauria de fer ja un homenatge ja, perquè aquest senyor està fent, jo crec que, de les millors sèries que s'estan fent en l'actualitat. Va fer The Haunted Hill, si mal no recordo. Hill House i La maldición de Bly Manor i Misa de medianoche, que per a mi és la millor. Misa de medianoche. Encara no he acabat de mirar... Adrien Brody? No. Adrien Brody surt a una altra que és molt pareguda. Vale, m'estava confonent. Que és de HBO. Vale. Que és molt pareguda. És que és molt pareguda? Sí, sí. Doncs ara estava dient, però també he vist les dues. He vist les dues. En tot cas, m'està confonant una amb l'altra, però he vist les dues. La veritat que en el sector de terror, intriga, misteri, crec que ho està fent molt bé. És l'estrena de la setmana de Netflix. Vull dir que... Són pocs episodis, també. 8 episodis. Són 8 episodis. Es veu d'una tacada. Són episodis llargs, això sí. D'una horeta. Hi ha grans actors. Està el nen de T. Està... Mark Hamill. Mark Hamill. Luke Skywalker. Luke Skywalker de tota la vida. Hi ha una noia negra que m'encanta, que l'he vist a altres sèries. Altres sèries de Mike Flanagan. De Mike Flanagan. Sempre va agafant els mateixos actors. Amb els mateixos. M'encanta, m'encanta. I com a actriu, com a això, vull dir, i jo crec que les històries que hi ha, que fan referència a estos contes d'Edgar Allan Poe, està molt ben aconseguides. Està molt bé, la recomanem, sí, esta sèrie. Totalment. Després hem de mirar una que es diu Cadàveres. Bueno, esta... HBO, Netflix. Esta és de Netflix, també. Netflix. També ha entrat esta setmana. Suposo que també de cara a Halloween les plataformes ja posen més aquest tipus de contingut, clar. No? Sí. Ja, i, bueno, i a més es veu, no?, que van incorporant sèries constantment i ara ve el boom de les sèries de temor per acabar de... És vianda del temps. I volia comentar una cosa també. He vist este matí que a Twitter, actualment coneguda com a X, ja ha començat a fer pagar als nous usuaris de dos països, de Nova Zelanda i de Filipines, un euro a l'any per als nous usuaris. Doncs no sabia, jo no sé si... Això és el que mos ve, pagar per piular. Este senyor no sé si ho té ben comptat, perquè la gent marxarà cap a altres plataformes i jo crec, entenc, hi ha altres plataformes que estan començant a funcionar, com Mastodon, i no sé, és que... Cada decisió presa és un despropòsit. Supera l'anterior. Perquè al final hi ha una cosa molt clara, no? Si són plataformes gratuïtes, on tu pots expressar els teus tipus xarxes socials, i són gratuïtes, el producte és tu. Per tant, ells extreuen les dades de tu i aprofiten per a fer-te publicitat a tu, tant les empreses que poden fer publicitat o les institucions i tot, no? I al final ells arriben a tu a través de la publicitat. Twitter no és diferent d'això i per tant començar a fer pagar per rebre publicitat, també sé que també volia fer que rebessis ingressos, per això jo crec que això per als premium, vull dir, jo crec que està en un canvi que
no acabo de veure si funciona. Jo tinc els meus dubtes, eh? Encara que suposo que ell ja és no sap, més espavilat que nosaltres, perquè la prova està en el seu compte corrent és més gran que el nostre. Segur. Però com a usuari d'esta xarxa penso que se l'està carregant. Bueno, ja han anat perdent molts usuaris, ara no tinc aquí les xifres. També pots veure que no veus el mateix que abans, vull dir que és molt difícil ara trobar la informació que busques d'una manera ràpida, i això també és un error, i per tant crec que s'està quasi expulsant de la xarxa i quedar-se d'una altra manera, un altre tipus de xarxa. A veure, queda clar que un euro a l'any tampoc és molt, no? Però això són 200 milions, igual si tens 200 milions d'usuaris, són 200 milions a l'any, vull dir que aquestes xifres en internet moltes vegades se disparen, i si són 1.000 milions, doncs són 1.000 milions a l'any que guanya ell, m'entens? Que vull dir, d'una manera que abans no guanyava, i si ho mires en aquests termes, segurament li convé fer pagar un euro a l'any, però clar, tu dius, ja m'envies publicitat, ja rebo, ja estàs cobrant. Ja estàs guanyant diners. Ja estàs monetitzant en la plataforma. El fet que jo estigui allí consumint hores d'esta plataforma digital, no? És com WhatsApp, quan va començar, que moltes vegades et feia pagar 0,99 al final, que jo sàpiga, però no és en iPhone, ho van treure, i en Android ho van treure, però sé que es pagava 0,99. Perquè al final vam veure que la solució, tot i que hi treballaven super poques persones a WhatsApp, era una plataforma que crec que es va construir amb 25 persones, super poca gent, i tenien, jo què sé, 800 milions d'usuaris. Estem parlant de dimensions totalment estranyes entre una empresa i clients, i això feia uns beneficis brutals per a aquestes empreses. Vull dir, no necessitaven ni fer pagar per entrar, ni fer publicitat dins. És que estan fetes en aquesta filosofia, per tant, no té cap sentit que ara ens la canvia l'Elon Musk. Sí, no, i a més, suposo que des de Meta s'estan fregant les mans, no? Fregant les mans. De fet, ja han creat una espècie de Twitter dins d'Instagram, que aquí encara no està disponible. No funciona. Però ja hem vist que aquí tenen una bretxa important per a guanyar usuaris. Sabem que l'Elon Musk és un disruptor, que ven molt bé els productes. Tesla és un producte que l'està venent molt bé com a cotxe, tot i que té moltes errades de fabricació perquè arriben per les diverses notícies, no? De que si s'omplen el maletero d'aigua com plou, i aquestes coses que dius de fabricació i disseny, i que es podrixen les gomes i tal. Bé, total, és un tema, però que l'ha venut fantàsticament. Vull dir que és un geni. Molt bé, abans d'acabar, hem d'explicar que una trentena d'alcaldes, presidents de Consells Comarcals del Montsià, Baix Ebre i Terra Alta, i l'agrupació de penyes i comissions taurines de les Terres de l'Ebre, hi van mostrar units, en una cimera, el seu rebuig a la proposició de llei que al Parlament han presentat la CUP i els comuns, i que vol prohibir tres modalitats de festes amb bous. El bou envolat, el bou capllaçat i el bou a la mar, que de fet ja crec que ja no es feia. Jo diria que no es fa. Va ser a la Ràpita, en una roda de premsa, es pot dir així, compareixença de premsa multitudinària, i les penyes van anunciar que demanaran un informe al Consell de Garanties Estatutàries perquè consideren que aquesta proposta dels comuns i dels copaires és anticonstitucional. Tot seguit els oferim la següent crònica. Malestar del món taurí a les Terres de l'Ebre per la proposició de llei de Comuns i la CUP que vol prohibir tres modalitats de correbous i que es debatrà els pròxims dies al Parlament de Catalunya. Des de les entitats taurines lamenten la falta de diàleg amb el territori, més després de l'actual llei que regula les festes amb bous. També reclamen un exercici de sentit comú a PSC, Esquerra, Junts i Ciutadans per no rebutjar l'esmena del Partit Popular. Una vegada més, es presenta una iniciativa d'aquesta índole d'esquerra d'esquena al territori, sense diàleg previ,
i amb l'única finalitat d'eliminar tres modalitats incloses a la llei que regula les festes tradicionals amb bous. Ens dirigim directament als grups parlamentaris d'Esquerra Republicana de Catalunya, del Partit Socialista de Catalunya i de Junts, però també als grups de Ciutadans, perquè facin un exercici de sentit comú. Els representants polítics d'Esquerra, Junts i el PSC en diferent grau han reclamat unitat i sensibilitat cap al territori. Els demanem coherència, els demanem respecte i els recordem que la llei, la 34/2010, s'ha estat complint, s'estan fent les coses ben fetes i si en algun moment no s'han fet, s'han aplicat les sancions que pertocava i hem intentat continuar millorant. Anirem a una, tirarem endavant i només demanem que la setmana que ve al Parlament se respecti la llei que es va aprovar el 34, la 34/2010, l'1 d'octubre. Aquestes entitats antitaurines, animalistes, conjuntament que treballen en aquests partits polítics, només estan fent una cosa, la unió, i la tenim aquí detrás. Estem forts, estem preparats i anem en una direcció que és navegar sense temor. Però des de la Casa del Diàleg, el Parlament de Catalunya, només demanem una cosa, sentiment sobre una terra, que és la terra de les Terres de l'Ebre. Un bon amic sempre diu una frase, qui perd els seus orígens perd la seva identitat, i això no ho podem permetre. No podem jugar amb el sentiment d'un territori, qui tindríem que decidir som nosaltres. Torno a repetir i torno a repetir. Això és una festa, una tradició i uns orígens nostres, i això no ens ho podem llevar. I espero i demano l'abstenció de tots els partits, que seria el més normal. Dins de fer política hi ha cada un que pensi el que vulgui. Penso que aquí també s'han de mullar, igual que em mullo jo, s'ha de mullar Esquerra, s'ha de mullar Junts i demanar el que estic demanant. Si la votació al ple del Parlament tirés endavant i la proposició de llei de Comuns i la CUP entrés a tràmit, l'agrupació de Penyes ja ha presentat al Registre General Parlamentari una proposta al Consell de Garanties Estatutàries perquè emeta un informe sobre la inconstitucionalitat de la proposta. Anticipar que en el cas hipotètic que aquesta proposició de llei acabés fent tota la seva tramitació parlamentària i s'acabés votant, tenim molt clara que la continuació per part de l'agrupació de Penyes en aquest cas serà traslladar aquest tema al Tribunal Constitucional. Entenem la inconstitucionalitat d'aquesta proposició que promou el Parlament. A més, tots els representants polítics dels ens locals i les comissions de Penyes Taurines també han consensuat una moció que es portarà a votació als diferents plenaris, un text que exigeix respecte per als pobles que volen mantenir viva l'essència de les festes amb bous. Bé, això és el que es va parlar ahir a la Ràpida, no? Per part d'alcaldes, presidents de consells comarcals, agrupació de penyes i comissions taurines. Estarem distrets i entretinguts de cara a la setmana que ve, quan això arribarà finalment al Parlament. Sí, sí, sí. Bueno, ja vam tenir sobre el 2019 certa ja moguda sobre... Ho vam posar, crec, al debat de... debat de la nació catalana, no? El debat de l'estat de l'autonomia, o com se digui, ara no recordo. Allí sí que ja es va voler posar una esmena sobre això. Són les tres modalitats més polèmiques, diguem, les que més del coll de l'alba cap amunt agraden menys. Jo crec que, ja ho ha dit algú, l'Adell, crec, l'Enric Adell, ha dit que se complís la llei i per tant, i quan es complís hi ha sancions. Vull dir, estem dins dels paràmetres que es va marcar entre tothom. Ara es volen canviar les regles del joc en aquesta esmena, a veure si té la suficient força i si les Terres de l'Ebre tenen la suficient força al Parlament, que seran els dos debats. Jo crec que l'altra vegada... Junts només va votar a favor, o sigui, en contra dels bous, per 8 vots, 8 diputats va tenir a favor de mantindre'ls, com si és. Llavors, hi ha un problema dins d'aquests grups, tant en Esquerra, entenc, com en Junts, que són dos partits que sí que defensen les Terres de l'Ebre, però quan és aquest tema se posen més de la banda animalista i llavors i que no entenen les raons de mantindre-ho. Aquí jo crec que tindran el problema aquest, que no són prous
no són prou. Veurem com queda. La setmana que ve, en primer lloc, sabrem si, si tira endavant una esmena a la totalitat que han presentat Vox i PP en aquesta proposició de llei. Ho deixem aquí, en parlarem la setmana que ve. I gràcies, tant. Manel. La setmana que ve en parlem. A tots vostres també moltes gràcies per la seva atenció. Nosaltres ho deixem aquí. Tornem dilluns, com sempre, en directe aquí al Primera Columna. Molt bon dia, molta sort i salut.